Ei, hola! Des de la publicació de la web Menjòmetre, que què fa? Explica a on te van els fons públics, no? A qui es subvenciona, a qui es contracta, no? Des de la seva publicació, que són tot dades reals, hi ha hagut molt de moviment i és molt interessant comentar-ho, i és que, en primer lloc, la web, des de Vercel, el sistema automàtic que detecta frau va tirar a terra la web per això, perquè hi havia molta gent molt consultant-la, un volum molt elevat, i bé, això després es va restablir. Després, des de GitHub, va haver-hi algú que va denunciar i van tirar a terra un altre cop el web, però em sembla que ara està a GitLabs, alguna cosa així. I això demostra que a la gent li interessa, no? El menjòmetre no s'inventa res, simplement ensenya de forma menys opaca la informació que la població té dret a consultar. Llavors, les ratetes estan molt espantades. Estan tan espantades que els van dedicar un vídeo tirant merda, no? Van fer un reportatge, entre cometes. I què van dir, bàsicament? Van dir que aquesta web és trompista, promou l'extrema dreta, ataca el feminisme, a la gent vulnerable, no? I que és molt, molt dolent. No consultis, no? Caca de vaca. Llavors, a part d'això, van fer una, aquí un article que és vomitiu i, bueno, continuen tirant merda. Diuen, això és antipolítica, això promou discursos d'odi, i si intentes llegir-te això et posaràs malalt les tonteries que diuen. Llavors, parlant de Trump, què té a veure Trump amb això? No ho sé, però estan molt espantats i bé, en aquest article es posen a tirar merda, bàsicament. Llavors, internauta, això ha provocat dues coses. Ells es pensen que amb això és suficient, no? I que ja està enterrat. Això ha provat dues coses. Primera, efecte Streisand. Acaben de fer publicitat gratis en aquesta web que potser moltíssima gent no es mira. Han fet publicitat gratis i ara moltíssima gent anirà a consultar què és això del menjòmetre i si realment és útil, no? Si és un frau, com diuen, si promou l'extrema dreta o no, no? En primer lloc, això. I en segon lloc, com que queden en evidència, es demostra una vegada més que són bitxí i que són uns pringats, d'acord? I encara perden més credibilitat. Jo, si fos en Coranyes, em cauria la cara de vergonya. I es dediquen a tirar merda, bàsicament. Ha sigut... es queden en evidència completament. Això demostra que aquesta web el que fa és il·luminar, no? La foscor. Les rates viuen en la foscor i roben en la foscor. Llavors, si tu il·lumines, tu les pots detectar, no? I les pots assenyalar. I això no els agrada gens. I volia comentar-te això. Aquesta és la segona part del menjòmetre i està molt interessant. Jo crec que ens ajudarà molt a fer neteja. L'última és molt gros, perquè l'última és que es va donar moltíssims milers d'euros, no sé si era 1,5 milions, per dissenyar hamburgueses i gelats, el Tibidabo, algo així, i d'això n'hi ha infinites històries, no? Llavors, és molt greu, perquè no només Espanya roba a Catalunya amb el dèficit fiscal, sinó que a més les pròpies rates catalanes, no? Que és un grup de paràsits de l'administració pública, roben en els propis catalans. És una misèria absoluta. Llavors, al final guanyarem, al final els expulsarem a tots i farem les coses bé, perquè no té cap sentit que hàgim d'utilitzar un servei creat per una sola persona amb intel·ligència artificial per veure les dades reals, no? Perquè les webs oficials són super opaques i és una misèria consultar-les. I volia comentar-te això,
al final guanyarem. Aquest és una eina perfecta i et recomano que la consultis, i si hi ha alguna empresa que et fa que et pica la curiositat, doncs la pots consultar, per exemple, Resilis. Ara ja no hi és? Bé, abans hi era, ara ja no hi és. Bueno, és igual. Molt interessant. Ostres, què està passant aquí? Això és en directe, eh? Això és en directe. Control F5. Ostres, tu, deuen estar actualitzant, eh? Em sembla que és això. Deuen estar actualitzant la web ara mateix. I això és tot, internautes. Guanyarem. Cal assenyalar a totes les rates, a tota la gent que tira merda contra un projecte neutre, se'ls ha d'assenyalar. Això és tot. Adeu.